Vale, gràcies. Cambrilenques i cambrilencs. Molt bon vespre a tothom. Ens trobem davant les portes de l'Ajuntament per donar el tret de sortida a la sempre esperada Festa Major de la Mare de Déu del Camí, la més popular i tradicional de totes les commemoracions que celebrem a casa nostra. És un plaer adreçar-me a totes i a tots vosaltres, poder presentar aquest esdeveniment i sobretot el col·lectiu que serà l'encarregat de fer el pregó que marcarà el seu inici. Pel despistat que encara no ho sàpiga, us parlo de tota l'Endenga, un dels pilars del nostre seguici popular. Va, anem per feina. Ja tindrem temps de fer-ne 5 cèntims de qui són i què representen. Ara estic segur que tant ella com la resta d'entitats de la cultura popular del poble desitgen ensenyar-vos un petit estep del millor del seu repertori. Començarem amb un ball, a cops de timbal, entre la farnaca i la farnaqueta de tota l'Endenga i la galera del Ball de Diables Cagarrieres. Aquesta vegada, però, sense el seu embolcall de foc i fum, gaudint de la majestuositat de les grans bèsties del nostre seguici i de la força dels seus timbalers. Quan vulgueu, endavant. Thank you.
xiquets i xiquetes, això comença espectacular. El que en altres actuacions podia semblar una lluita de poders, avui semblava un bonic joc d'insinuacions. En fi. Passem a la segona actuació. Ara és l'hora de fer soroll. És el moment dels cops de cap. Prepareu-vos per escoltar una marejada de sons i sensacions que us faran ballar, xalar i sentir-vos part de la festa. Vinga, va, com vulgueu. Estic estragat només de veure'ls. Quina energia, mare meva. Moltes gràcies a tots. Bé, seguim. És l'hora dels castellers, els xiquets de Cambrils. Passió, força i treball en equip, al servei de la cultura popular i la tradició del poble. Endavant, Bordeus. Estaven per cuidar la càmera. No.
Pablo de Vilardau. Vilardau també va la teva classe, clar, no? Sí, ja l'heu vist. No, no, no.
són inspirats per començar. Aquesta festa major promet grans reptes. Ara és el moment de cridar el ball de bastons. Tradició, sincronia, coordinació i cops de bastó. Els seus balls i acrobàcies sempre ens impressionen. No pateu de tant. Quan vulgueu, la plaça és vostra. Thank you.
moltes gràcies, bastoners. Espero i desitjo que cap cop s'hagi desviat del seu destí. Que estigueu tots sants i estalvis. I moltes gràcies a totes les entitats festives per la vostra actuació. Us agraïm el temps i l'esforç. Ens feu sentir orgullosos del patrimoni que tenim. Finalment arriba el moment de la veritat. El motiu pel qual ens hem reunit aquí és, ni més ni menys, el de donar el tret de sortida a la festa major de la Mare de Déu del Camí. Senyor Alfredo Clua, alcalde de Cambrils, senyor Josep Maria Masdeu, president de la colla gegantera de tota l'Entenga, ara us toca a vosaltres. Gràcies. Bona nit. M'agradaria que veiéssim una plaça des d'aquí, eh? Està preciosa. Està preciosa aquesta nit. Bé, regidores, regidors, cambrilencs, cambrilenques, entitats, molt bon vespre a tothom. Avui tinc l'honor, davant de tots vosaltres, de donar el tret de sortida de la festa major de la Mare de Déu del Camí, la tercera festa major de la província. Ens ho hem de creure. És la meva primera vegada al capdavant d'aquesta festa. Em suposa un motiu de celebració, però també em provoca un moment de reflexió. Estem vivint uns temps en què es qüestiona la riquesa de la diversitat cultural. I es toca viure bé. I comandar uns temps amb canvis. Ja és l'hora de posar en valor la nostra cultura. La festa major és la part fonamental del nostre patrimoni. Aquesta celebració, en honor de la Mare de Déu del Camí, té arrels profundes que venen del passat. Però ara ja no només es tracta d'una fe religiós, sinó una qüestió d'identitat i identitats. La cultura, com m'agrada dir, i el meu company Jordi ja ho sap, ens fa més persones. Perquè ens permet compartir unes bones estones amb amics i amb família. Per exemple, Vall de Bastons, la colla castellera, i ara, sense més dilació, el complaç de tot el protagonisme a la colla encarregada de fer pregó d'enguany, la colla Tota l'Entenga. Fa uns 30 anys, un grup de joves, i no tan joves, van decidir i van tenir la iniciativa de fer ballar uns gegants i uns nanos que estaven en un racó plens de pols i avorrits. Demano un fort aplaudiment, sisplau, per la meva companya Tere Casens, que s'ha fotut una pallissa aquesta setmana, i per la colla gegantera Tota l'Entenga. És el vostre moment.